um ano com mais felicidade entre as pessoas, entre a natureza e entre os animais. A job for me. Claro, soy extranjera, hago teatro experimental y bueno, son dos cosas muy difíciles. Plein de bonheur et beaucoup d'amour. I el 93 què? Ho sabrem el 31. Tu me fais tourner la tête, mon manège à moi c'est toi, je suis toujours à la fête. Amarige, de Givenchy. Què et costa dir Bon Nadal? Fins a l'1 de gener tenir a prop els teus et costarà menys, perquè Telefònica amplia els horaris de tarifa reduïda per a totes les trucades provincials, interprovincials i internacionals des de les 5 de la tarda. Poques coses costen tan poc. Telefònica.